La llibertat financera no depèn d'una gran decisió puntual, sinó de la suma d'hàbits econòmics saludables repetits cada dia. Hàbit número 1. Ser poc consumista. Cada compra que fas és una decisió de llibertat. El consumisme és la trampa perfecta. Et fa creure que et dona felicitat, però en realitat et lliga més fort a la feina i al deute. Jo sempre em faig una pregunta abans de comprar. Això em dona llibertat o me la treu? La majoria de cops la resposta és evident. Hàbit número 2. Evitar les despeses formiga. Un altre hàbit fonamental és no caure en la trampa de les despeses formiga. Què són? Són aquests petits gastos quotidians que semblen insignificants. El cafè cada matí al bar, l'esnac a mitja tarda, la subscripció que no utilitzes, el butllet setmanal de loteria. Per separat semblen poca cosa, però quan els sumes al mes o a l'any t'adones que poden ser centenars, fins i tot milers d'euros que literalment s'escapen sense adonar-te'n. La diferència entre la persona que arriba a final de mes justa i la que aconsegueix superàvit sovint no és el sou, sinó la consciència d'aquests petits forats. Un hàbit saludable és revisar periòdicament on se'n van els teus diners i eliminar aquests formiguers invisibles. Hàbit número 3. Llegir i aprendre constantment. Un altre hàbit clau és alimentar la teva ment amb coneixement. Llegir llibres de finances, veure vídeos, escoltar experiències d'altres. Tot això et va canviant la mentalitat mica en mica. Cada pàgina i cada vídeo és una llavor i amb el temps la suma d'aquestes llavors crea una mentalitat nova molt més orientada a la llibertat. Hàbit número 4. Crea petits actius. No cal començar amb grans projectes. Un estalvi invertit, una petita inversió en coneixement, un actiu senzill. Tot suma. Cada actiu, per petit que sigui, és com una peça de Lego. I al cap d'uns anys mires enrere i veus que has construït una estructura sòlida que treballa per tu. Hàbit número 5. Sortir del què diran. Moltes persones viuen atrapades pel què pensaran els altres, però la veritat és que cap d'ells et pagarà les factures. Per tant, si segueixes que el que et diran manin les teves finances, et condemnes. Si vius coherent amb els teus objectius, et fas lliure. Hàbit número 6. Aprendre dels altres. Sempre hi ha dues maneres d'aprendre, per experiència pròpia o observant els altres. Si observes les persones que han tingut èxit, pots copiar els seus encerts. Si observes els que han fracassat, pots evitar repetir els seus errors. Cada persona al teu voltant pot ser un mentor silenciós.